Com a candidata d'Acord per Vilatorta i Vilallons a l'alcaldia de Sant Julià de Vilatorta, el meu grup i jo ens adherim a la campanya Mantinc el català. I és que els ajuntaments, com el nostre, no és que puguin escollir quan volen o quan no volen fer servir el català, sinó que legalment hi estan obligats, ja que l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, sí, el retallat, descriu el català com a llengua principal d'ús normalitzat, tant en àmbit administratiu com en àmbit social com en àmbit cultural. Per tant, només faltaria que les administracions públiques no potenciessin l'ús de la llengua catalana. Per tant, el meu grup i jo ens comprometem a fer nostre el decàleg de la campanya Mantinc el català i en primera instància ens comprometem a animar el major nombre de parlants que puguem a utilitzar de manera normal la llengua catalana i sobretot a mantenir el català i a mantenir-se també ferms a l'hora d'expressar-se amb la nostra llengua.